Convergència i Unió està al costat de les Terres de l'Ebre, comparteix eh, i de fet ha format part hi ha, hi ha, de, de, tot aquest procés ciutadà d'oposar-se al pla de Conca, al pla, al pla hidrològic. Aquí el Partit Popular pitjor no ho podia, no podia haver fet. És un pla hidrològic 2009-2015 presentat el 2014 de pressa i corrents, malament, sense tenir en compte a ningú i bàsicament per, per cobrir l'expedient amb Brussel·les i que no el sancionessin per no haver fet res amb sis anys. Jo estic convençudíssim que la Comissió Europea, quan, doncs, com quan un nen fa els deures malament a última hora i, i entrega el paper de més amb taques, doncs el, el tornarà i dirà facin bé les coses i, i, i tornin a començar.